seure amb els grups de l'Ajuntament. L'escorxador d'Eivissa es renova. La Mancomunitat d'Eivissa, formada pels 5 ajuntaments de l'illa, impulsa un projecte finançat pel Consell Eivissanc que invertirà 1,3 milions d'euros a millorar-ne les instal·lacions. Es crearà una nova línia que, per primera vegada a l'illa, permetrà escorxar-hi conills. En el moment que s'inclueix una línia nova, hi ha que canviar el traçat que té pròpiament les instal·lacions del matadero. Perquè aquí hi ha que diferenciar sempre molt bé el que és la línia per allà on entren els animals i per allà on surt ja la carn per consumir. Per tant, això ha hagut de fer que haguessin de fer una remodelació quasi íntegra de les instal·lacions. També es millorarà la infraestructura perquè l'aigua que surt de l'escorxador sigui el més depurada possible i evitar vessaments de restes de sang animal a la xarxa de clavegueram, com ja ha passat en diverses ocasions. Precisament l'Ajuntament d'Eivissa va fer un requeriment per aquest motiu a l'escorxador i va donar un termini de 6 mesos per adequar-ne les instal·lacions. Aquí ara el que incluirem seran, a més, uns decantadors, es diuen, decantadors de grasses, a fi de manera que l'aigua que surti a l'alcantarillat siga el màxim depurada possible. Es preveu, a més, canviar tota la coberta de l'escorxador i s'instal·larà una pèrgola solar que generarà 100 kW de potència. D'aquí a un mes, segons els càlculs de la Mancomunitat, el projecte sortirà a licitació i s'espera que durant el 2023 pugui estar acabat.